Hola, jo sóc la Maria José i aquest és el meu signe. Doncs jo sóc la Patri i el meu signe és aquest. Jo treballo com a intèrpret a la llengua de signes i vaig decidir fer-ho, de fet, quan era molt petita. Perquè vaig veure a la tele una pel·li on sortien actors i actrius que eren sords i parlaven la llengua de signes. I des d'aleshores que em vaig enamorar de la llengua i vaig decidir que jo havia de formar part d'alguna manera i conèixer aquesta llengua. L'any 2010 em vaig titular a l'Institut Consell de Cent, em vaig titular com a intèrpret a la llengua de signes i des d'aleshores vaig començar a treballar en aquesta professió, de la qual estic absolutament enamorada i en la que treballo feliçment cada dia de la meva vida, perquè faig el que m'agrada. Jo també sóc intèrpret de llengua de signes i em vaig titular l'any 2010. El motiu pel qual vaig decidir ser intèrpret és perquè vaig fer un viatge a l'Índia i allà vaig conèixer un munt de persones sordes. Quan vaig arribar aquí a Barcelona em vaig sentir que havia de canviar la meva professió, perquè treballava al món de la moda però jo no sentia la motivació allà. Llavors vaig decidir que volia aprendre llengua de signes i em vaig matricular a l'Institut CEIR. Allà em vaig matricular, em vaig titular i quan vaig començar a treballar vaig conèixer la Maria José un any després aproximadament. I des de llavors allà va sorgir l'amor professional. L'associació Inclusives va néixer perquè ens vam adonar que calia, d'alguna manera, fer accessible la mobilitat d'estudiants sords d'aquí de Catalunya que volien accedir a programes de beques Erasmus per poder acabar els seus estudis i la seva formació a diferents països d'Europa. Fins al moment no existia aquesta accessibilitat i amb l'associació la vam implantar per primera vegada. D'altra banda, el nostre objectiu principal està centrat en la llengua de signes catalana i es basa en promoure-la i difondre-la al màxim possible. També fem accessible l'àmbit de la cultura i les arts escèniques. A principis d'aquest any 2020 vam participar en l'accessibilitat en llengua de signes d'una obra de l'Auditori de Sant Martí, de la companyia l'Estaquirot. Aquesta necessitat va sorgir de la demanda d'un grup de famílies en el que un dels seus membres és una persona sorda, tant pot ser un infant com un adult. Vam fer l'accessibilitat d'aquesta obra i abans d'aquesta ja n'hi havien participat en l'accessibilitat en llengua de signes d'una altra obra també al mateix auditori organitzada per el Festival Simbiòtic i We Act. El teatre per mi és molt necessari per gaudir, per disfrutar, per enriquir-te culturalment, per saber què passa en el món en el que estàs vivint i evidentment penso que el teatre ha de ser inclusiu, és a dir, ha de ser algo al que totes les persones puguin accedir. En el futur penso que el teatre hauria de ser majoritàriament potenciat per les administracions públiques, cosa que ara no està succeint. Jo penso que el teatre és una part molt important de la vida de les persones. No només volem que sigui accessible a la política, volem que tota la cultura sigui accessible per tothom. De fet, pensem que el teatre només és teatre si és per a tothom.